Ramon Llull. Sí, home. L'hòstia en vers. Això sí que és cultura. Però no traieu una opinió precipitada. Ja som un romàntic. Voleu llibres? Llibre de les bèsties! Dos, el llibre de l'amor! 250 llibres vaig escriure jo. Tot a mà. Que no puc jugar al tenis. Ho agafes? I escriví un poemes més guapos. Som home vell, pobre, m'he espreat. Que no és guapo, això? Que no m'enteneu? És perquè és català antic, que és més difícil i pots posar el que te surt per baixos. I un dia vaig rebre la cridada de Déu. Ramon, deixa la mala vida i dedica't a mi. Vinga, per les feines que té. Déu, escolta, bonets, te volia dir, com faig jo per treure'm aquesta fortor? Som Déu, tinc solució per tot. Agenolla't. Que graciós.